Voy a seguir con la presentación perquè m'he descuidat d'abans d'explicar-vos una cosa de com ha anat el procés de l'organització de taules i l'organització de les jornades. Dir-vos que les 3 taules s'han organitzat a partir d'una reunió que vam tenir amb totes les persones que vam convidar a participar i que tant els temes com les preguntes que hi haurà a la taula s'han decidit conjuntament. Em sembla important dir-ho perquè el tema de la participació a l'hora de muntar jornades o a l'hora de fer projectes en relació a l'educació sexual pensem que és important i ho hem intentat fer així, per això que sapigueu que una mica està tot consensuat. Doncs donem la benvinguda a la primera taula que parlarà sobre avaluació i intervenció, o sigui, quines aportacions ens poden portar les companyes respecte a l'avaluació i les investigacions o intervencions que han fet en diferents àmbits. Veurem que aquí també tenim diferents experteses en diferents àmbits. Hi haurà persones que parlaran sobre educació sexual i joves, però hi ha persones que parlen des d'altres experiències i altres experteses. Us les presento a les 4 i el que farem després és, jo llançaré 3 preguntes que hem consensuat i elles tindran com un espai per desenvolupar el que creuen que tenen ganes de compartir amb nosaltres. A la meva dreta tenim la Sandra Cundines, que és la coordinadora del programa d'Evalua Mas, que és un programa d'estudi i que promou l'avaluació feminista i du a terme l'avaluació interna de l'entitat. El que és el programa us ho explicarà més la Sandra. Ella bàsicament, aparte de hacer evaluación, nos evalúa a nosotras las cosas que fem i ens diu estáis un poquito patinando o vamos bien, ¿vale? És alguna figura important a l'entitat. Tenim també a Fatia El Mouali Samadi, tècnica... Algo passa, a veure. Doncs torni, David, et necessito en format omnicanal. Doncs això, continuo per aquí. Tenim a Fatia El Mouali Samadi, tècnica d'immigració, investigadora i activista contra les desigualtats i racisme. El 2021 ha defensat la seva tesi de doctorat titulada Mares d'origen marroquí a Catalunya, entre les experiències personals i l'acompanyament a l'escolarització als seus fills i filles. Tenim a Florencia Brizuela González, doctora en Dret i Ciències Polítiques, investigadora del Seminari de Filosofia i Gènere de la Universitat de Barcelona i forma part de la Red Jurídica Antiracista de TICTAT. S'especialitza en drets humans, feminismes, interculturalitat, antiracisme i interseccionalitat. I després tenim a Alba Pons-Rabassa, diplomada en Treball Social i doctora en Antropologia per la UAN a Mèxic, especialitzada en investigació feminista per la UNAM, professora d'Estudis de Psicologia i Ciències d'Educació de la UOC i concretament en assignatures que aborden diferents perspectives i metodologies crítiques de la intervenció i acció social. I a puc? Encara no. Muy bien. Doncs un cop presentada totes, començo amb les preguntes. Deciros que he intentado hacer una cosa muy moderna, que es tener las cosas en el móvil. Sabeu que ara la gent va molt amb el móvil d'anar llegint i això, entonces, bueno, está muy bien, pero tiene sus cosas que son complicadas. Aleshores, començo amb les 3 preguntes que havíem com preparat, perquè ens expliqueu una mica a partir de la vostra expertesa. Us volíem preguntar una mica com ens apropem, o que pensem una mica com ens apropem a la realitat, com estem definint el problema al qual vosaltres us aproximeu i intenteu investigar, problematitzar. Després, quines metodologies ens estan sent útils, quines eines funcionen, quines no, i quins són els efectes que té sobre la realitat a la que ens apropem el fet que utilitzem metodologies crítiques.
Aleshores, companyes, teniu uns minutets i us aniré avisant quan us quedin 5 minutets, d'acord? Va, comencem. Sandra, si vols. Doncs com ha dit la Noe, sí. Ara sí. Com ha dit la Noe, jo coordino el programa Avaluar Més. És mentida que les avalua elles, això ho vull dir perquè no penseu que ho faig perquè no és cert. Però sí que intentem des de fa uns anys construir una mica aquest programa, no? Que el que vol en realitat és promoure una mirada sobre l'avaluació i fer una mica d'avaluació interna. No? Com a entitat, i suposo que la majoria de les persones que esteu aquí us sentireu una mica identificades, no sempre tenim els recursos ni el temps per fer una avaluació sistemàtica i fer servir eines i tot això, però creiem que alguna cosa es pot fer més enllà de generar indicadors o de respondre a una avaluació que ve una mica més des de dalt, no? Que és l'avaluació que s'està imposant des de fa molts anys, des de les institucions i que té algunes problemàtiques. Aquestes jornades, vull agrair també a les companyes que esteu aquí, que jo en realitat tinc moltes ganes d'escoltar-vos, més que de parlar, però em toca. Aquestes jornades anaven a ser unes jornades sobre avaluació perquè, clar, l'avaluació té poca visibilitat o dins mateix de l'estudi d'estudi, no? És el programa que menys es coneix i en realitat està bé que sigui així, no? L'avaluació en si mateixa no és res, no és més que una eina que podem fer servir i que ens pot aportar algunes coses. Llavors, clar, finalment les jornades van sobre educació sexual, no? Quina educació sexual feminista volem construir entre totes i l'avaluació potser ens pot ajudar una mica a construir aquesta educació sexual que volem i el que farem avui és precisament això, no? Que és posar en comú un relat sobre el que estem fent, no? Perquè l'avaluació no deixa de ser un procés que intenta explicar què estem fent, com ho estem fent i quines conseqüències està tenint allò que fem, no? Al final nosaltres treballem amb persones, fem intervenció social i fer intervenció social és una gran responsabilitat, no? Per això fer avaluació no és més que fer-nos preguntes, no? Pot ser pensar quines preguntes estem fent i a qui estem preguntant. Llavors, el programa, aquí faig una mica, aprofito per fer una mica de propaganda. Avaluar Més és un programa que dissenya continguts, trobareu molts continguts sobre avaluació a la nostra pàgina web. Ara no entraré en parlar d'indicadors ni metodologies, ni perquè no és l'objectiu d'aquesta jornada, però que ho sapigueu. Això, des del CIE Estudi entenem que fer avaluació és una responsabilitat, que fer intervenció és una responsabilitat i que les tècniques d'avaluació ens poden ajudar a pensar, a reflexionar sobre quin tipus d'intervenció estem fent. Què passa? I aquí entro una mica en les preguntes, ja a contestar les preguntes que ens hem plantejat, que ha sigut molt interessant i m'ha agradat molt trobar-nos abans perquè hem definit dues qüestions que penso que són importants quan parlem tant d'intervenció social com d'avaluació, que és com definim el problema, com definim la realitat que volem avaluar i quines metodologies fem servir. L'avaluació que té més visibilitat, que totes coneixem i que segur que de seguida heu pensat, quan he dit avaluació, que rotllo, a les 9:30, és una avaluació positivista, que pensa que les eines són neutres, que la persona que avalua té una mirada experta i que jutja des de dalt i amb una distància. I aquí n'hi ha intrínseca també una relació de poder amb aquesta realitat que s'està jutjant. Els criteris que es fan servir més habitualment són criteris d'eficàcia i d'eficiència, que evidentment tenen a veure amb un estalvi de recursos
bueno, amb aquesta idea de control. No vol dir que no està del tot malament, no? Que es faci una mica de control sobre, per exemple, què es fa amb els recursos públics. Però bueno, nosaltres potser podem fer d'una altra manera. Llavors, com deia, no? que l'avaluació ens serveix per pensar què estem fent, m'he apropat massa, ens ha de servir per explicar què estem fent i com ho estem fent. Llavors, com definim el problema, no? Com ens apropem a la realitat, això marcarà molt com avaluarem i a qui li preguntarem, no? Què ha passat. I aquí la proposta que fem és una avaluació amb mirada feminista, no? Que sigui sobretot una avaluació que pugui partir de que estem en una realitat on hi ha relacions de poder, no? Que les desigualtats són estructurals i, per tant, nosaltres no ens podem apropar a la realitat sense tenir això molt en compte. I us posaré un exemple que potser algunes ja heu sentit, perquè ja ho he explicat més vegades, molt fàcil d'entendre, no? Com una avaluació en perspectiva feminista o en perspectiva crítica pot canviar molt el punt de mira. I és que els indicadors que es fan servir sobre salut sexual i joves, no? Històricament, i que encara es fan servir, la majoria d'enquestes que es fan des de les institucions fan servir aquest tipus d'indicadors, ja els coneixeu, són l'edat d'inici de les relacions sexuals, el nombre de parelles sexuals, fins i tot en moltes enquestes, avui dia, en 2023, se segueix anomenant relacions completes, no? Què vol dir això? L'ús del condó, el nombre d'avortaments, van sortint nous indicadors, no? Que tenen... L'indicador és sempre allò que té una aura d'objectivitat perquè és un número, no? Això és la veritat absoluta, però clar, és molt evident per nosaltres que treballem l'educació sexual amb una altra perspectiva que aquests indicadors estan formulats des d'una perspectiva heterosexista, no? I que són indicadors que estan basats en esports adultes, no? A veure a quina edat comencen a follar les persones joves. Clar, per a nosaltres, que fem educació sexual, ens és igual si han follat amb 14, amb 15 o amb 13, ens és igual, no? O sigui, nosaltres sabem que arribem tard perquè les persones tenim sexualitat des que naixem i sabem que quan arribem a l'institut amb 14, 15 anys ja saben moltes coses, no? I que anem sempre a veure com desmuntem, no? Aquesta pel·lícula que han après des de petits i petites. Són indicadors que es basen en conductes de risc, en conductes individuals. O sigui, no són indicadors que parlen d'un sistema que és desigual i que està generant moltes violències. Llavors, clar, si nosaltres volem plantejar una educació sexual que es basa en el plaer, no? I que que fuig, que s'allunya d'aquest concepte de risc, evidentment hem de construir altres indicadors. Qui ho farà? Doncs nosaltres, no? Ho hem de fer. L'altra pregunta, no? Que tenia a veure amb les metodologies. Quines metodologies ens són útils a l'avaluació? Doncs bé, en l'avaluació n'hi ha de teories crítiques, de perspectives crítiques, tot i que són minoritàries, però hi són, i l'avaluació va ser molt qüestionada pel seu androcentrisme, tota la perspectiva de gènere que va entrar i que va començar a posar el focus en què feien les dones, en els recursos. També hi ha perspectives que critiquen el colonialisme de l'avaluació. I hi ha aquesta perspectiva crítica o metodologies que jo crec que l'Alba, la Patia, segurament la Flor també parlaran una mica més d'aquest tipus de metodologies, però que són metodologies que ens poden ajudar a posar el focus en les desigualtats de poder i que ens obliga a anar una mica més allà, entenent que les desigualtats són estructurals. L'avaluació feminista el que sí que planteja és que l'avaluació és una activitat política. Per què? Perquè l'avaluació bàsicament serveix per a prendre decisions, i sabem que prendre decisions és una activitat profundament política perquè pot tenir moltes implicacions a les nostres vides. I com deia,
l'avaluació al final és crear evidència sobre allò que estem fent. És també decidir amb quins criteris ho farem, amb quins criteris volem que es faci educació sexual. I això és interessant que ho puguem fer nosaltres i que ho fem col·lectivament. També és molt important plantejar-nos altres preguntes, que jo crec que és precisament el que es farà al llarg del dia d'avui, que és plantejar què està passant a les aules quan intervenim, què estem fent malament i què estem fent bé, quines estratègies ens estan funcionant, i plantejar-nos també la pregunta si nosaltres, quan intervenim, estem reproduint aquestes desigualtats que hem detectat o estem contribuint a generar un canvi. I amb això no sé quant temps porto, perquè el tema dels exemples... Vale, perfecte. Compartiré un parell d'exemples de dues avaluacions qualitatives que hem fet a Ser Estudi. Una encara està en procés, però el 2019 vam fer una avaluació d'un programa d'educació sexual a primària, que era un programa pilot, i el que va resultar va ser un informe que van titular La incorporació dels mandats de gènere a la infància. Vull dir, el títol ja és una mica la conclusió, Es tractava d'una intervenció. Per què vam plantejar aquesta avaluació? Doncs perquè precisament a l'etapa de la infància n'hi ha poques experiències o pocs models on n'hi havia. Ara n'hi ha més, cada cop n'hi ha més interès, però veiem que els models d'intervenció en infància eren models molt centrats en la reproducció. Llavors, aquest model no ens acabava d'encaixar. També a la llarga experiència de l'entitat en educació sexual amb adolescents ja ens deia que havien de començar a intervenir abans i per això es va dissenyar aquest projecte. Com es va fer l'avaluació? Un mètode etnogràfic, va fer observació participant, converses i entrevistes amb professorat i amb algunes famílies, molt poques. I el Teo Juventeny, que no hi és aquí, però era la persona que feia els tallers i tota aquesta avaluació també es va fer molt conjuntament. Passo directament a les conclusions. A l'informe el teniu penjat a la pàgina web, per tant no explicaré massa, però sí que volia ressaltar un parell de conclusions que van sortir. I és que una tenia a veure amb aquesta idea de quin lloc havia de tenir la reproducció en aquestes formacions a nens i nenes petites. Nosaltres vam concloure que no havia de tenir un lloc central, ni ser la primera temàtica, ni molt menys, sinó que s'havia d'oferir un ventall de temàtiques i d'activitats, perquè veiem que la qüestió que més tensió provocava, sobretot a les persones adultes, òbviament, era la qüestió del plaer, que parlar de plaer amb nens i nenes era un tema, i segueix sent un tema, és una mica el tabú. Es veu com un perill perquè se suposa que la sexualitat comença quan es poden reproduir, aquesta és una mica la idea que ja la coneixeu, i per tant, si nens i nenes parlen de sexualitat abans, són precoços, és com aquesta idea de risc, de la que parlava al principi. I clar, al parlar de reproducció o centrar les formacions en el tema de la reproducció no deixava de perpetuar aquest model coitocèntric i genitalocèntric que està molt present a tot arreu. D'alguna manera nosaltres havíem d'anar a contrarrestar. També vam veure que el parlar de diversitat sexual era molt important i que quants més referents propers millor. Com deia el títol, la incorporació dels mandats de gènere, bàsicament el que estava passant és que nens i nenes des de molt petits i petites el que estaven fent és debatre entre elles tota l'estona que és un nen, que és una nena, que ha de fer un nen, que ha de fer una nena. O sigui, tot aquest procés que es dona a la primera infància
doncs ve molt marcat amb els mandats de gènere associats, no? I al final acaba determinant molt la seva sexualitat. Després també hi havia altres conclusions que tenien a veure amb la formació del professorat, coses que ha sortit molt i que ja sabeu. Va sortir una cosa molt important sobre el tema del plaer, si estudi, i les companyes que estan aquí segur que després parlaran, ja sabeu que el plaer és l'indicador, no? No és l'edat d'inici, el plaer és l'indicador més important perquè és l'objectiu de poder viure una sexualitat plaent, és a dir, lliure de violències, etc. Però quan treballàvem el plaer amb les criatures petites passaven coses. I és que no podíem treballar el plaer de la mateixa manera a centres diferents perquè hi havia condicions materials molt diferents. I aquí el que hem hagut de fer és qüestionar una mica el nostre sistema de valors respecte al plaer. Què és plaer? Què té més valor socialment? El que té més valor socialment és tot el que diu el mercat. Els béns de consum, el poder anar de vacances a no sé on, i després hi ha altres qüestions com passar temps amb les veïnes, amb la família, tot això té menys valor. I això les criatures ho saben. Llavors, quan posaven exemples o quan ens preguntaven què havien fet a les vacances o si s'ho havien passat bé, no, perquè només he anat al parc o només he anat a visitar l'àvia. Per això està molt bé. Llavors, clar, quan treballàvem el plaer, nosaltres mateixes havíem de fer aquesta reflexió sobre quin valor social té les experiències de benestar que no impliquen gastar diners, per exemple, o tenir joguines noves. Tot això són coses que van sorgir. Em falten 5 minuts i només acabaré diré una conclusió d'aquesta segona experiència d'avaluació, que és una avaluació qualitativa d'un programa d'educació sexual integral en secundària. Integral perquè és un programa que consta de 3 formacions amb joves i adolescents, més formacions amb famílies i professorat i acompanyament i tal. És una avaluació en la que es van fer més de 20 entrevistes amb professionals, grups focals amb nois i noies, això a 2 instituts de la ciutat de Barcelona i a centres d'escolarització compartida també, a les UEC. I aquí només diré un titular perquè jo crec que a la tercera part, o segona, ja no sé quina part, es parlarà molt d'aquest tema, però entre altres molts temes, una qüestió que va sortir molt és una mica com, a veure com ho dic, sense entrar molt a explicar, com els nois, sobretot els nois, s'estan afrontant o estan rebent el nostre discurs. Que és un discurs que és feminista, que ho diu clarament i que entra molt a parlar de qüestions que no vull dir masculinitats perquè és un concepte però sí com que els nois, perquè van fer grups de focals amb nois cis en aquest cas, i hi havia qüestions com aquestes reticències i aquest rebot que tenen cap a certs discursos, que de manera diferent, perquè totes les persones són diferents i tal, però que amb un mateix fons, que és us esteu passant, vull dir. Nosaltres som adolescents i esteu aquí, ens esteu criticant i això no m'acaba d'encaixar. Llavors, clar, com que nosaltres vam fer grups focals, els grups focals es tracta de preguntar, i ens van adonar que preguntem molt poc, preguntem molt poc a les persones adolescents què els està semblant, què els sembla, si els agrada, no els agrada, què necessiten. I quan preguntem, a vegades expliquen coses i és molt interessant escoltar-los. I vam trobar, per una banda, que hi havia nois que ens estaven dient
que estaven patint també moltes violències, no? I en concret hi ha nois que estaven patint violències racistes, violències per part de la institució, perquè havien estat com desvinculats del sistema educatiu, no? I aquesta mateixa institució, que ara té un discurs feminista, bueno, a vegades no tant, però sí que de la igualtat de gènere i tal, doncs és la mateixa institució que s'està violentant. Llavors nosaltres, quan entrem a una aula, ens veuen i diuen tu ets la mateixa persona que m'estàs dient que jo no serveixo, o la mateixa persona que truca a la policia i hi ha una policia que m'està identificant, què tal. Llavors, clar, ens acabàvem explicant això i era com, clar, teniu tota la raó, òbvio, que ens identifiqueu d'aquesta manera, no? I bueno, una mica és un tema que encara estem treballant i que jo crec que avui les companyes compartiran moltes idees sobre aquest tema i per això no vull entrar massa. Ja un minut. Pues ja està. Gràcies per escoltar-me.